Benvinguts a Public Enemy Pel. Avui us ensenyem a jugar a Monstris. La preparació del joc és la següent. Agafarem aquestes cartes amb el fons de color lila i les posarem en una muntanyeta al centre de la taula on tothom hi pugui arribar. I agafarem aquestes altres i les col·locarem aquí. I amb això ja podem començar. Com a jugar a Monstris? A Monstris som uns caçadors de monstres i els hem d'atrapar. Com? De la següent manera. Revelarem la primera carta i aquí és una carta de missió. I aquesta carta és la que ens diu quins monstres haurem de caçar. En el nostre torn podem fer una acció. A escollir entre destapar monstres, de tal manera que quan destapem un monstre podrem decidir si quedar-nos-el o seguir destapant monstres. Com podrem saber si podem seguir destapant monstres? Sempre i quan els monstres que surtin siguin reflexats a la carta de missió, podrem seguir traient monstres. Ara jo haig de decidir si seguir o me'l quedo. Doncs m'arriscaré i seguiré destapant. Aquí què ha passat? Que aquest monstre no està en aquesta carta. Per tant, se m'acaba el torn i aquests monstres se'n van a la pila de descart. I li tocaria al següent jugador. Quan tenim monstres a la nostra àrea de joc, imaginem que aquí hi ha un altre jugador, jo puc decidir, en comptes de destapar carta, d'intercanviar un monstri que jo tingui extra amb el d'un altre jugador que també sigui un monstri extra. És a dir, que podríem intercanviar així. El que no es podria fer és intercanviar aquest per aquest, perquè aquest no és un monstri extra. La següent acció que podríem fer en comptes de destapar cartes seria descartar dos monstris iguals i buscar a la pila de descart un monstri que ens interessa a la nostra elecció. Posem que estan així, doncs jo escolliria aquest. I aquest s'aniria a la pila de descart. El primer jugador que tingui 3 cartes guanya. Com ens quedarem una carta d'aquestes? Quan un jugador tingui a la seva àrea de joc un monstri de cada de la carta de missió, es queda aquesta carta. I el que en tingui 3 guanya. Esperem que us hagi quedat Monstris i que sigueu molt bons caçadors de monstres. Jugueu molt!